per exemple, jo m'havia preparat així este àlbum, que es diu Per què, és un clàssic que va recuperar l'editorial Calandraca, però que en realitat, des del punt de vista estètic, no té res a veure. De fet, fins i tot me semblaria un poc més atractiu este, però pel colorit, no? Però em sembla interessant perquè és un àlbum mood, en aquest cas sí que no hi ha cap paraula, cosa que trobo que encara espanta més a l'adult, i és un àlbum en què a partir d'un episodi super senzill d'una granota que té una floreta i de sobte apareix una talpeta era així, amb un paraigües, bueno, pues uno vol el paraigües, l'altre vol la floreta, comencen a discutir i al final el que sembla una baralla superinfantil es converteix en això. Totes les famílies de les granotes i les talpetes despleguen tota la seva artilleria de guerra i comença una guerra que del paisatge idíl·lic que veiem al principi acaba amb aquest paisatge tot destruït i amb un paraigües destruït que és per el que es barallaven, no? Aleshores és també com una faula amb animals que funciona molt bé també sobre aquesta qüestió de la guerra, també com un manifest antibel·licista, però amb una estètica totalment diferent i que comparant-los, no? Ens pot mostrar les diferents formes d'explicar un mateix tema però amb estètiques superdiferents. I un poc per a parlar de l'autoritarisme, este àlbum que es diu Ubu, que parla d'una taca negra que té tanta fam que acaba menjar-se al monarca, però encara té més fam i es menja a tots els habitants del regne, no? Aleshores, hi ha un redolinet gris que és el contacontes de la història, que al final assumís el paper de narrador i de la veu de recordatori, de recordeu que l'abús de poder no és que no siga bo, és que s'ha de denunciar i s'ha de recordar, no? Aleshores són com tres àlbums superdiferents, però que tracten el mateix tema, però com depenent dels autors s'enfronten a la pàgina en blanc d'una manera totalment diferent, mitjançant la il·lustració o mitjançant el text o amb dos, perquè en el cas d'Ubu té il·lustració i text, no? I, no sé, són temes que pot ser, si pensem en els infants, fan com un poc de por, no? Per això, perquè no sabem si acabaran d'entendre o com rebran el missatge, però que estan tractats amb tanta delicadesa i estan tractats estèticament tan bé que els hem de mostrar, els hem de contar, els hem d'ensenyar, no? I em semblen tres propostes superinteressants. Tinc així una altra que se'n va un poc, però que me pareix superfascinant, que és El viaje, de Francesca Sana, que és una italiana. He pensat en ell per la primera pàgina, perquè ens parla d'una família que està tranquil·lament en la platja, fent uns castells de sorra, però de sobte tenim aquesta espècie de marea negra que va poquet a poquet aproximant-se i que són les urpes de la guerra, no? Este viatge ens parla de guerra, però sobretot de fugida, no? És un poc, ens parla sobretot del tema de fugir del teu país perquè el teu país està en guerra i de com una família que vivia plàcidament i que feia castells en la platja com qualsevol altra família o com nosaltres, de sobte s'ha d'enfrontar a una guerra i ha de fugir del seu país perquè ha perdut el pare i perquè la mare ha d'inventar-se com fugir sense arriscar-se a cap perill, no? Se'n va un poc del tema d'aquí no passa ningú, però crec que tots parlen al final del mateix i tots podem posar-los en comú a l'hora de reflexionar sobre aquesta qüestió.